Tú estás un poco atrás. Jo, com a alcaldessa, vull ressaltar que la presa de posició de Guillem Montoro com a regidor és un fet històric per al nostre país i en particular per al nostre poble. I és que Guillem serà el primer home trans que serà regidor en la història de les institucions públiques valencianes i també una de les primeres persones d'aquesta condició que es converteix en càrrec públic en tot l'estat espanyol. També, i ara després vos dirà alguna dada més al respecte, ho deixo per a ell. És un fet històric i tot un pas endavant en la visibilització i la conquesta dels espais públics per les persones trans. Per això, el que Guillem Montoro faça visible la seva identitat de gènere és un pas molt valent que, sense dubte, ens ajudarà a avançar cap a aquesta igualtat i societat que necessitem, normalitzant una situació que de per si ja és normal. Estic convençuda que el pas que ell ha donat ajudarà a altres persones, especialment a altres joves de la nostra població, a fer valdre els seus drets en identitat de gènere amb total llibertat. Jo, com a alcaldessa i en nom del govern que represente, puc dir que serà un orgull tindre a una persona com Guillem a l'equip de govern, perquè és una persona lluitadora i compromesa amb la participació, la igualtat i la defensa dels drets. I Guillem és un exemple a partir d'avui, ho era abans, però avui és més, per a totes les persones trans, aquests xics i xiques, xiques i xiquetes, que avui en dia estan en les nostres escoles, en els nostres instituts, en les nostres universitats, i veuen la possibilitat de que ser persona trans pot arribar a qualsevol lloc. I qualsevol lloc, avui en dia també és tindre un càrrec públic. Un càrrec públic que representa a la ciutadania. És a dir, que una persona trans té la capacitat de representar al conjunt de la ciutadania. I crec que és un pas fonamental per a la democràcia, que donarà obertura a moltes altres històries com la seua i que propiciarà també com a referent que moltes persones trans tinguin capacitat o puguem somiar alguna més de lo que moltes vegades el seu entorn, el seu col·le o les pròpies dinàmiques de la societat que t'aparten i te duen a llocs no visibles per a fer possible que una altra història de totes les persones trans tenen oportunitat de tindre. Gracias al Gobierno del Botánic y a los gobiernos del cambio municipales se han producido grandes cambios en el impulso de las políticas inclusivas y de igualdad. Una muestra de ello es la tramitación y la aprobación de la Ley Integral para el Reconocimiento del Derecho a la Identidad y a la Expresión de Género, más conocida como la Ley Trans, que se aprobó el año pasado y que protege aspectos tan importantes para las personas transexuales como el derecho a la propia autodeterminación de género. Y es que nadie debe imponer quién eres. Día a día seguimos venciendo al estigma y a la transfobia, pero sobre todo a la patologización de nuestras identidades. Al igual que con la homosexualidad, sigue habiendo un largo camino por recorrer para conseguir la despatologización de las personas trans y las identidades trans. Y es que hay que dejar claro que la transexualidad no es ninguna enfermedad. Por ello, mi nombramiento y este ejercicio de visibilidad es tan necesario para darnos cuenta de que las realidades trans todavía necesitan ser verbalizadas, porque esto no acaba aquí. Y para terminar, quiero dar las gracias a todas las personas que se han alegrado porque yo esté hoy aquí y por su apoyo, pero sobre todo a todas las personas activistas que llevan años luchando para seguir avanzando en los derechos de la igualdad y para que esto que estamos hoy viviendo aquí sea una realidad. Aquí está la resistencia trans.
pero pensé que... Oye, chica, como si no me viera. Oye, no, pero es que sí.